Són alumnes de l'Institut Celestí Bellera i l'Escola Municipal del Treball. Cada un d'aquests nois i noies ha passat 10 hores treballant de voluntari a un covellès. Allà han pogut viure de ben a prop què significa realitzar un servei comunitari dins d'una entitat. Una tasca que aquest dilluns els responsables d'Oncovallès els hi han volgut reconèixer. I doncs ells jo crec que van recollint molt una cosa que era molt... que ells no hi pensarien, no?, en ser voluntaris, en fer una cosa a canvi de res, que no és així, no és a canvi de res, perquè el que reps és molta ajuda, i allà ho veuen. El compartir-ho amb, sobretot, gent afectada o familiars, jo crec que això de fer de voluntaris els hi ha agradat. És algo més que fer un treball. Ja fa anys que Granollers promou aquest tipus d'experiències de voluntariat amb entitats locals com a part del treball acadèmic dels joves. Fins ara ha estat una opció voluntària, però el Departament d'Ensenyament de la Generalitat es planteja incorporar-ho ben aviat com a part obligatòria dins del currículum. Quan el Departament d'Ensenyament això ja ho estengui, doncs, a una cosa obligatòria del currículum, doncs a Granollers tindrem una multitud, centenars de joves que doncs, aniran a les nostres entitats a fer aquests serveis, amb la qual cosa, doncs, evidentment, com dèiem, és una cosa molt positiva tant per la ciutat com per ells mateixos. El programa Serveis Comunitaris 2018 a Oncovallès ha comptat amb la participació d'una seixantena de joves.